Bon dia a tots i benvinguts a l'aula de música de l'escola. El concert que escoltareu a continuació té dues parts. La primera, només vocal, és un homenatge a un pedagog belga que li diuen Jules Vital. La segona part és vocal instrumental. Està formada per cançons populars ingleses, alemanes i valencianes. Esperem que vos agrade.